Amigues i amics, les institucions europees van avançant pas a pas en el mercat únic digital i de les telecomunicacions. Un fet evident és que l'eliminació del recàrrec pel roaming ja és una realitat. Fa pocs dies vam convidar a visitar al Parlament Europeu una escola de Barcelona i no sabeu com de contents estaven de poder parlar i connectar-se sense cap recàrrec. Però no ens podem aturar aquí. Per exemple, des de les institucions europees estem treballant en la creació de noves normes i modificació de les existents per tal de facilitar la connectivitat a internet dels ciutadans i de les empreses en aquest mercat únic digital. El compromís és que entre 6.000 i 8.000 municipis es beneficiïn d'un total de 120 milions d'euros per finançar equips destinats als serveis Wi-Fi gratuïts en espais públics. De moment, ens trobem que les iniciatives en matèria de connectivitat inalàmbrica gratuïta estan fragmentades. Per això, des de la Comissió d'Indústria del Parlament Europeu, estem treballant per agrupar-les, millorar la seva eficàcia i per ser més accessibles a les entitats locals. I aquests 120 milions d'euros de fons europeus han de servir també per garantir l'equilibri geogràfic pel que fa a l'accés a internet allà on no és possible, per contribuir a la cohesió econòmica, social i territorial de la Unió, amb especial atenció a les comunitats locals. Encara recordo quan a la campanya electoral de les eleccions europees del 2014 se'm va presentar una noia de la Vall de Manyanet, l'Alba, i em va explicar que en aquella zona no tenia accés a internet i que no podia fer els treballs de classe i que per això molts caps de setmana s'havia de quedar a Tremp i no pujar a veure la família. És aquí on hem d'arribar. No podem permetre que la fractura digital entre les zones urbanes i les rurals s'eixampli més. En aquest mercat únic que estem creant hem de donar les mateixes oportunitats d'accés des de les grans capitals als llocs més recòndits. A l'estat espanyol hi ha més de 2.600 pobles que tenen un accés a internet molt lent i quasi la meitat del total de municipis no arriben als objectius establerts per l'Agenda Digital Europea per l'any 2020. Estem parlant d'això. La clau del mercat digital i de les telecomunicacions és que sigui veritablement únic, que tothom hi pugui tenir accés per igual, superant qualsevol obstacle geogràfic, tecnològic o econòmic i que doni resposta als nous objectius de futur.